Sèrie d'octubre sobre el bufet d'advocats Quatrecases. Abans de començar, una tafaneria. Gent que ha tractat l'Emilio Quatrecases, president del bufet que porta el seu nom, ens ha assegurat que l'advocat no deu estar gaire content amb el primer capítol que li hem dedicat. Ho entenem perfectament, perquè el primer capítol ha tingut més de 200.000 visualitzacions en els 6 primers dies. Això vol dir que molta gent a Catalunya ha vist tots els detalls dels delictes fiscals de l'Emilio. Vol dir que molta gent ara sap que l'Emilio es va salvar d'acabar a una cel·la a Can Brians gràcies a un pacte amb l'Advocacia General de l'Estat que depenia de Soraya Sáenz de Santamaría. I vol dir que molta gent potser es pot fer alguna idea de per què el bufet presidit per l'Emilio va contractar la Soraya. Sobre això vam fer aquest preciós gràfic. És evident que l'Emilio hagués preferit que no li haguéssim dedicat un vídeo d'octubre. Suposem que encara li agradarà menys que n'hi dediquem 2. Al capítol anterior vam explicar com José María Aznar va donar el tret de sortida a la revolta contra l'amnistia el 2 de novembre de 2023. Y se me podrá decir, ¿qué se puede hacer? Pues el que pueda hablar que hable, el que pueda hacer que haga, el que pueda aportar que aporte, el que se pueda mover, que se mueva. Després van venir les manifestacions ultres i el posicionament de diversos sectors en contra de l'amnistia, entre ells el comunicat de Quatrecases. A octubre ens van preguntar per què Quatrecases es va unir amb la dreta i la ultradreta en contra de l'amnistia als independentistes. Una possible explicació podria ser la que explicàvem al primer capítol, l'estreta relació entre Quatrecases i Soraya Sáenz de Santamaría. Però Soraya no és l'única ultraespanyolista que trobem a Quatrecases. Aquest és José María Macías. Al seu perfil de Twitter, Macías ens explica que és magistrat en excedència, advocat a Quatrecases i vocal del Consejo General del Poder Judicial. Efectivament, entre 1990 i 2005, Macías va fer carrera en l'àmbit contenciós administratiu i el 2005 va demanar una excedència per treballar al bufet d'Emilio Quatrecases, on encara hi treballa. Fins aquí, tot en ordre. Però el 2015, Macías es va convertir en un dels 21 vocals del Consejo General del Poder Judicial, que és el màxim òrgan de govern del Poder Judicial. I a partir d'aquí, la cosa es posa interessant. Aquests dies, el Consejo General del Poder Judicial és notícia perquè els seus membres tenen el mandat caducat. Hi havien d'estar un màxim de 5 anys, però ja en porten 10. Recordeu tot això de «Controlaremos la sala segunda por detrás» que va escriure per WhatsApp un senador del PP? Doncs això va suposar la ruptura de les negociacions entre el PP i el PSOE per renovar els membres del Consejo General del Poder Judicial i des de llavors els membres conservadors del Consejo General del Poder Judicial, els que van ser nomenats pel PP, estan atrinxerats al càrrec i no marxen. Entre aquests vocals rebels hi ha José María Macías. Malgrat tenir el mandat caducat, els vocals conservadors van respondre a la crida d'Aznar i el 6 de novembre van fer públic un comunicat contra l'amnistia en nom del Consejo General del Poder Judicial. El Consejo General del Poder Judicial expresa su intensa preocupación y desolación por lo que la proyectada ley de amnistía supone de degradación, cuando no de abolición, del Estado de Derecho en España. A banda d'adherir-se a aquest comunicat, el nostre Macías va fer una forta campanya a Twitter en contra de l'amnistia. Soy vocal del Consejo General del Poder Judicial y yo acuso de este desastre a los jueces en el gobierno. El intento de atemorizar a los jueces con el pacto PSOE-Junts no tiene vuelta atrás. Es vender la democracia y la separación de poderes. Las consecuencias de la amnistía son irreparables. Com es pot veure, Macías i Quatrecases coincideixen en el seu rebuig a la llei d'amnistia. Però més enllà d'aquesta coincidència ideològica, crida l'atenció la coincidència professional i econòmica entre el càrrec de Macías al Consejo General del Poder Judicial i el càrrec de Macías a Quatrecases. Molta atenció! El Consejo General del Poder Judicial és l'òrgan que governa el poder judicial a l'estat espanyol. Una de les atribucions més importants que té el Consejo General del Poder Judicial és la de nomenar jutges. El Consejo General del Poder Judicial, del qual Macías és membre, té la competència per nomenar, entre altres, els presidents dels Tribunals Superiors de Justícia de les Comunitats Autònomes, les presidències de sales i magistrats del Tribunal Suprem i 2 membres del Tribunal Constitucional. I què té a veure això amb Quatrecases? Si anem a la pàgina web del bufet presidit per l'Emilio Quatrecases, veiem que un dels serveis que dona el seu despatx és el grup de Casación y Recursos Especiales.
Quatre Cases els diu als seus potencials clients: la estrategia de cualquier asunto litigioso ha de contemplar la elevada probabilidad de que sea resuelto, en último término, por las más altas instancias judiciales nacionales o supranacionales. És a dir, és possible, estimat client, que el teu cas acabi a un Tribunal Superior de Justícia, al Tribunal Supremo o fins i tot al Tribunal Constitucional. Per això, estimat client, si contractes els serveis de Quatre Cases, sàpigues que el Grupo Casación está especializado en recursos de casación en la jurisdicción contencioso-administrativa, tanto estatales como autonómicos, recursos de amparo ante el Tribunal Constitucional. Y para asegurar l'èxit del seu judici, estimat client, para cada recurso incorporamos al equipo de procesalistas habituado a actuar ante los Tribunales Superiores de Justicia, el Tribunal Supremo y el Tribunal Constitucional, especialistas de otros equipos de la firma en las materias sobre las que versa el pleito. Aquest és el servei del grup de Casación i Recursos Especiales. Ara, sabeu qui és el cap del grup de Casación i Recursos Especiales de Quatre Cases? Efectivament, José María Macías. És a dir, Macías, com a membre del Consejo General del Poder Judicial, té el poder de fer nomenaments als tribunals superiors de les comunitats autònomes, al Tribunal Suprem i al Tribunal Constitucional. Al mateix temps, com a membre de Quatre Cases, Macías ofereix el servei de presentar recursos davant tribunals superiors, el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional. Ara imaginem una empresa que ha perdut un judici en un tribunal inferior i vol presentar un recurs de cassació davant el Tribunal Suprem. El primer que ha d'aconseguir aquesta empresa és que el Tribunal Suprem accepti la seva demanda, perquè no totes s'accepten. De fet, és molt difícil que el Tribunal Suprem accepti la petició d'una empresa. Però no cal patir, perquè Quatre Cases tenen un equipo de procesalistas habituado a actuar ante el Tribunal Supremo, tan habituado a actuar ante el Tribunal Supremo que fins i tot tenen un advocat, Macías, que forma part del Consejo General del Poder Judicial que nomena els membres del Tribunal Suprem. Sembla que podria ser important conèixer els jutges del Tribunal Suprem perquè d'ells depèn que el teu cas sigui acceptat o no. Algú podria dir, home, el jutge s'haurà de cenyir el que digui la llei i no pot fer el que li doni la gana, no? Doncs la veritat és que el Tribunal Suprem pot decidir de manera molt arbitrària si un recurs es tramita o no. Ho pot decidir de manera molt arbitrària? Sí. I això no és una opinió d'octubre. Això ho diu José María Macías. Atenció! El 28 de juny de 2023 es va aprovar el Reial Decret 5/2023 que reforma els criteris pels quals el Tribunal Suprem pot acceptar o denegar una demanda d'una empresa. Doncs bé, fa 2 mesos Quatre Cases va fer un podcast perquè Macías expliqués als seus possibles clients com els podia afectar aquesta reforma. Tendencias legales. Una visión para consejeros y directivos. Hola a todos y gracias por escuchar este podcast. Hoy hablaremos sobre la reciente reforma del recurso de casación por el Real Decreto Ley 5/2023. Ya está en vigor y introduce cambios muy relevantes que las empresas deben conocer. Contamos para ello con José María Macías, socio de Quatre Cases y coordinador del Grupo de Casación y Recursos Especiales de Quatre Cases. José María, bienvenido y muchas gracias por acompañarnos. Un placer, Idoia. ¿Por qué es importante esta reforma para las empresas y cómo les afecta? Afectarles afecta desde luego. Como se suele decir en otros ámbitos, si las empresas no se preocupan por el recurso de casación se ocupará de ellas. Y el recurso de casación es un recurso muy formal, de mucha exigencia técnica, en la que es difícil abrir la puerta de la admisión y que el Tribunal Supremo se acabe pronunciando. Y lo que ha hecho la reforma a la que se ha aludido es endurecer las condiciones de acceso. De la misma manera que se incrementa la exigencia técnica de recurso, se incrementa también la necesidad de especialización técnica de los abogados que se dedican a estos recursos. Se incrementa la necesidad de especialización técnica de los abogados que se dedican a estos recursos. Sens dubte, Macías té molta especialització tècnica. De fet, la mateixa web de Quatre Cases avisa als seus possibles clients que Macías és membre del Consejo General del Poder Judicial. És evident que Macías té molta mà davant el Tribunal Suprem i això és molt important. La reforma que se ha introducido es permitir inadmitir de una manera muy expeditiva, mediante una simple providencia, sencillamente
El tribunal decidirá con libertad y difícilmente controlable por vía de motivación si se admite o no se admite. Dicho en términos muy resumidos, se facilita que el tribunal cuente con un amplísimo arbitrio para decidir si merece la pena que un recurso se tramite o no. La pregunta és, si fossis l'amo d'una empresa que es juga milions d'euros davant un Tribunal Suprem que té un amplíssim arbitri per acceptar o no la teva demanda, a qui contractaries? A un advocat qualsevol o a un equip dirigit per un membre del Consejo General del Poder Judicial que nomena els magistrats del Tribunal Suprem? Doncs això. 4 dies després que publiquéssim el nostre primer capítol sobre el bufet Cuatrecases, el diari La Vanguardia dedicava una nota a Emilio Cuatrecases, on deia: «El reputado abogado Emilio Cuatrecasas defiende un modelo inclusivo para el futuro de España». El mateix dia, José María Macías publicava un article a l'Espanyol on deia: «Que el PSOE firme un acuerdo con un prófugo de la justicia para perseguir a los jueces que le investigan es indicio de una amenaza programada al Poder Judicial». Ahir dijous, el diari Ara anunciava a tota portada una entrevista amb José María Macías. Doncs a octubre creiem que el que és imprescindible és que tothom conegui la relació entre José María Macías, Cuatrecases, els clients de Cuatrecases i els contactes de Macías amb el Consejo General del Poder Judicial. El primer capítol d'aquesta sèrie sobre Cuatrecases va ser un èxit perquè moltes persones, després de mirar el vídeo, van dedicar uns pocs minuts a compartir-lo amb els seus contactes. Si aquest segon capítol t'ha semblat interessant, encara que l'Emilio Cuatrecases s'enfadi, passa-ho.